Mira, l'entrepà preferit serà, a partir d'ara, i no va en broma, un entrepà de crema catalana. Brioix, crema caramelitzada, planxat i sellat. El meu entrepà preferit és el de pernil amb tomàquet. Un bon entrepà xocolatat amb tomata, amb una panceta rostida i formatge al cim. No sóc molt d'entrepans, però si haig de triar un, potser un calentó amb bri i pernil. L'entrepà de ronyons amb aïll julivert. Molts, però el llom amb pebrots verds fregits i formatge m'encanta. Amb tomata i pernil salat. A mi m'agrada molt un que és amb sobrassada, dàtils i mel. Les cuixes de granota. La vichyssoise, una obsessió. Les gambes de Palamós saltejades en una paella i flambejades. El flam d'ou de la meva mare. Crema de Sant Josep. La truita de patates de la meva mare. Un fricandó de bolets. El lluç arrebossat amb pa amb tomàquet fred. El meu ingredient preferit està aquí, no? Està aquí al mar, estan tots els productes del mar. L'ou. L'ou. Segur. L'aigua. Xocolata. O les olives i també l'oli que s'hi fa d'elles. La carxofa. Pels dolços, els gerds. Pel salat, potser la carn. A mi m'agrada tot. Sí, a mi també. Ostres, un ingredient que no m'agradi, no et sabria dir, eh? No et sabria dir, però el que em costa més de menjar són els ulls del peix. Si n'hagués de dir algun, diria el cogombre. Cap. M'agrada tot. Cap, però el que no m'agrada menjar són els espaguetis. El fetge. L'únic producte que no m'agrada és el pebrot, però el gran. M'agraden el xile, l'ají, tot això, però... o el pimiento, o el pebrot del padró, però el gran no m'agrada. Difícil pregunta, però em quedo amb el salat. Salat i el toc de dolç. Salat. Dolç i salat. Salat. I dolç. No sé. Soc de dolç i de salat. No puc triar. Soc dels dos. Fred i calent. Potser calent. Calent, sí. El menjar fred, tebi, calent. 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 Com un bon vermut per gamberro. Un bon dinar. Un bon dinar. Un bon dinar. Si faig vermut, no dino. És a dir, que m'agrada molt un gran vermut. Més difícil encara la pregunta, però em quedo amb un bon vermut. Un bon dinar. Un bon dinar precedit d'un bon vermut. Anar a mercat cada dia. Jo jugo a pàdel, que m'encanta. No deixar de cuinar. Ser positiu. Anar de restaurants a veure i a conèixer els col·legues i la gent d'aquest món. El mental, sense cap dubte. Jo crec que és important menjar, menjar per anar aprenent, perquè sabem tots que menjant s'aprenen moltes coses. Mira, els llibres que més m'han influenciat des que vaig començar l'ofici de pastisser són els llibres de l'Antoni Miralda. L'Antoni Miralda jo crec que és dels grans artistes de la cultura catalana. O sigui, aquí sí que hi ha font d'inspiració. M'ha agradat molt sempre llegir Josep Pla i Contraband sempre el recordo com un llibre de joventut que em va emocionar. M'agrada molt, a mi m'agraden molt els llibres petits i m'agrada molt rellegir-los moltes vegades. Sempre trobo que cada vegada hi veus una cosa nova. El llibre del tema m'agrada molt i aquest d'en Joan Margarit també. A mi m'ha influenciat molt en Michel Braz, que des de petites, quan hi anàvem, realment el treball que fa amb les verdures i les flors trobo que és molt interessant i que té una visió molt poètica i bonica de la gastronomia. I llavors un altre que també m'ha influenciat molt és en Ferran Adrià. Mira, un llibre molt interessant, La fisiología del gusto, de Brillat Sabarén, que nosaltres des del Bulli Books, amb el Lluís Racionero, hem fet la versió del segle XXI. Que surt perquè és Sant Jordi. Llavors, vull dir, suggereixo per un costat l'original i la versió que va fer Lluís Racionero, que va morir, i la veritat és que són molt divertits. Dels meus inicis podria dir El sabor del Mediterrani, del Bulli.
N'hi ha molts, però un dels que m'ha captat l'atenció i que el vaig llegir en el seu moment és la Teca, de l'Ignasi Domènech, un cuiner d'aquí, precisament de Manresa, no, que va aterrar una miqueta tota aquesta cuina de refinament. Ell havia treballat amb l'Escoffier a l'Hotel Savoy de Londres, no, i va aterrar doncs, tota la cuina de refinament fent el que diu de fet el llibre, la veritable cuina casolana de Catalunya, o sigui, posant sobre amb un paper no, doncs, diferents i una infinitat de plats no, de la cuina tradicional catalana en un llibre, que és la Teca. Un dels llibres que més m'ha marcat i que m'ha influenciat i que em fa de referència és Com usar del menjar i el beure, d'un monjo franciscà gironí, Francesc Ximenis, que va fer en el segle XIV i que et dona a entendre que en aquell moment ja hi entenien molt, sabien molt, som molt savis i venim de gent molt sàvia. I probablement, si te n'haig de dir un de l'últim, doncs seria Que vino con este pato, fet per Ferran Centelles, sommelier del Bulli, que ha fet doncs, un treball extraordinari sobre com usar del menjar i el beure en el segle XX-XXI.